em dic Xavier Ruiz Feliu, soc fill d'aquí Sant Cugat, i el meu primer record a la Torre Negra, bueno, a la zona de la Torre Negra, és que de ben petitet anava a jugar a una cabanya que tenia per allà al voltant dels arbres, tenia una cabanya, i anava amb un amic a passar quasi totes les tardes d'estiu. Per altra banda, durant el curs van apuntar allò a muntar a cavall, una temporada, i anàvem a muntar a cavall per la zona, i poca cosa més en aquella època. A banda del nostre tros de terreny, no? A casa meva teníem un tros de terreny i es muntava un cop l'any un àpat, anàvem a dinar allà, en plan barbacoa, allò, fer el dominguero, i era el dia que gaudíem del nostre trosset de terreny. Aquests són els meus records de la zona. Bueno, i amb el col·le anar a veure els amics al Pi del Xandri i aquestes cosetes també fèiem. No tant com fan ara, que ara la meva filla amb el col·le hi han anat i van i tal, és diferent. Però bueno. Sant Cugat ha crescut moltíssim. Jo, des que vaig néixer, o des que tinc ús de raó fins ara, ha canviat molt. Vaig anar a l'escola al Vieró i de casa, que vivíem a la Rambla del Celler, fins allà anàvem a peu i des d'aquí cap allà, o sigui, tot Collfabà eren camps, a davant de casa nostra eren tot camps i pasturaven les ovelles, la riera estava descoberta, ha canviat moltíssim i ha crescut molt. El que és curiós és que ha crescut sempre cap a una zona i cap a una altra no ha crescut tant. Aleshores, la zona de la Torre Negra canviar, jo no percebo que hagi canviat molt en si, el seu ús sí. Abans, quan érem petits, hi anaven això, a muntar a cavall i als 4 camps que hi havia. Ara hi vas al cap de setmana amb els nens i sembla les Rambles, de gent passejant i les bicicletes, cosa que està bé, no dic que sigui negatiu, però això és més o menys el que he anat veient com ha afectat. Sí, a nivell de creixement potser sí, perquè al final et planteges que el nucli el tenim en una zona molt concreta i al poble te n'adones que ha crescut cap a l'autopista d'una manera brutal. Ara estic vivint a prop dels Mossos i allà hi havia un trosset de bosquet i aquest se l'ha encarregat per fer una escola i un institut. En canvi, a la zona de la Torre Negra, que potser no és que sigui una meravella, cap endintre el Collserola sí, però allà ha sigut com, no, parem-ho, del tot. Aleshores, em sorprèn una mica aquest creixement, per algunes zones sí, per altres no, o la zona del voltant del Golf, cap endintre, allà a l'Oceano Atlántico, al principi hi havia 2 cases, que em sembla que no tenien ni permisos, i al final ara ja s'ha construït, hi ha cases, i la costa del Golf, que li deien. Aleshores, és curiós que en algunes zones s'hagi crescut tant i s'hagi deixat fer, i a d'altres no. Aleshores, aquesta arbitrarietat amb el creixement del poble és el que em sorprèn una mica. Sí, home, directament a la meva forma de vida i amb el que visc no, però sí que la meva mare des de petitet, quan anàvem en aquell terreny, m'havia dit mira, aquí tenim aquests terrenys, que algun dia, quan creixi el poble, i et podràs fer una caseta o podràs venir a viure per aquí, i no ho he arribat a veure mai. Ja ara sempre m'ha anat dient, potser no, però els teus nets o els teus fills. Aleshores, ens ha afectat amb aquesta mena d'anhel de viure en aquella zona que no l'hem pogut complir mai i ara has de pagar una hipoteca com pots per poder viure dintre Sant Cugat, que ja costa, quan en canvi els terrenys que tens propietat i que en teoria havien de servir per això no els has pogut fer servir. Amb això ha sigut el que més m'ha afectat, a mi personalment. Bueno, lluita generacional, et diria aquest trasllat d'anhels de generació en generació, és una mica trist també, perquè a vegades penses que en algunes famílies han tingut sort i d'altres no n'hem tingut. A altres zones que a casa meva teníem també ens els han expropiat per fer els túnels de Vallvidrera, i aleshores ara quan hi passes has de pagar per uns terrenys que potser havien sigut teus i te'ls han expropiat en 4 duros, i mires enrere i dius, ostres, tot allò que havia sigut dels meus avis i besavis, jo no n'he pogut gaudir massa i et sents com un pèl, com que es traeix aquest canvi generacional, aquest trasllat generacional. Diria això. Home, el primer seria canviar el prisma,
perquè sempre estan parlant de construir versus no construir, conservar la zona versus no conservar la zona. Jo estic totalment d'acord i a favor de que es conservi la zona. Al final és el que dic, ara semblen les Rambles, la gent en gaudeix i en frueix. No voldria que deixessin de fer-ho, però la zona que és bonica i que cal, no? Aleshores, potser es podria aprofitar aquesta situació per arreglar l'entorn, però per altra banda el que jo sempre proposo és més aquest canvi de que el conflicte amb els propietaris, o si més no amb el que jo penso que som els petits propietaris, no és de construir versus no construir o preservar o no preservar, sinó aquests drets que teníem propis d'uns terrenys que eren urbanitzables i que t'havien dit aquí podràs construir-te la casa en un futur, que no se'ns deixi fer, quan a altres zones sí que s'ha fet, i que no se'ns compensi, no? A altres veïns de la zona, i molt recentment, se'ls ha bescanviat el que li diuen, no? El sostre edificable, o no soc un expert, no? Però aquests termes de metres construïbles d'una zona que s'ha volgut reservar per una altra zona que s'ha decidit no reservar. Aleshores, tornant una mica a l'arbitrarietat, no? Potser perquè amb uns se'ls hi compensa i amb uns altres simplement se'ls diu no, aquí queda aturat. I un altre punt que em sorprèn molt amb l'Ajuntament i que em parlaria és això sempre ho ha defensat un partit polític que se li suposa de centre-dreta, que defensa la propietat privada, la iniciativa, i en canvi estan fent una actuació que jo et qualificaria molt més de l'extrema esquerra en el això és un bé privat però que anem de gaudir tots. Amb una compensació? No, compensació zero, això ho hem decidit nosaltres i tu t'aguantes, és un bé de tothom, no? Aleshores, ho trobo força sorprenent venint d'un partit polític d'aquest estil, no? Penso que compensa d'aquesta manera, no? O sigui, t'estan donant una possibilitat de construir en una zona, que aleshores tu estàs mantenint una certa part dels teus drets a canvi de cedir uns espais, no? Que això entenc que és una forma força comuna de resoldre aquest tipus de conflictes, de dir preservem la part important, la resta l'ordenem. A més, jo porto els fills a l'Avenç i es generen uns caos de cotxes brutal en aquella zona i tot perquè és un cul-de-sac que no està ben urbanitzat, no es deixen arreglar els carrers perquè precisament estan a dintre de la zona de Torre Negra i només es pot arribar des de la Rabassada, quan des de la rotonda del Col·legi Europa, no? Ara no sé ni com es diu, fins a l'Escola Avenç, la distància que hi ha és superpetitona i el que hi ha allà són rieres, no hi ha cap mena de pas ni de camí interessant que es pugui aprofitar. Aleshores, tancar tot aquest vial i construir-ne al voltant, jo penso que sí que seria una bona solució. No, al contrari, perquè no penso que toqui, no? O sigui, si tu agafes el mapa, el planell, i comences a veure per on estan les zones que es poden aprofitar i que se'n pot gaudir per fer esport i natura, no són les que estan més a l'entrada, o sigui, les que estan tocant el que és la població són zones força poc aprofitades, el que comento, no? La riera, o si qui va i té al cap l'entrada per arribar al camí del Pi del Xandri, ostres, tens allà una baixada amb una riera tot ple de pedres, fins que no comences a estar a una zona que està una miqueta bé, passa un bon tros, no? Aleshores, seria una manera de fer apropar la ciutat en el bosc, no? Jo m'ho miraria a l'estil de la Barcelona abans dels Jocs Olímpics amb el mar, no? O sigui, no tens un enllaç entre el que és el poble i el bosc, sinó que tens el bosc per allà, de cop el poble es mig acaba però mal acabat, no? Amb una hípica por ahí que hi ha un business center que hi ha molt raro, una escola amb una rotonda que no té sortida, una altra escola que t'acaba per allà, el centre Borja, que amb el tema de l'arbitrarietat que dèiem abans va construint i va fent cosetes, no? I dius, ostres, vivim d'esquenes en aquesta zona que en realitat estem dient de preservar, doncs abracem-la i connectem-la com es mereix i com toca, no? I jo penso que ho podríem fer així. Respecte a aquest tema, i que no hagi comentat, fer incís en aquesta arbitrarietat de cap a on ha crescut el poble.
i que aquest conflicte que tenim amb l'Ajuntament s'ha materialitzat amb aquesta confrontació de construir o no construir i molt barrejada amb el tema del Núñez. Si el Núñez potser no hagués tingut aquests terrenys, l'Ajuntament no els hi hauria sigut tan fàcil la posició de dir no, és que nosaltres volem preservar, vosaltres voleu destruir, quan no és el cas. I també la posició del Núñez voldria destacar. Si jo no vaig errat, el Núñez, que és un constructor, que és un negoci lícit, va comprar uns terrenys a un preu, no sé quin devia ser, però segurament elevat, i que eren urbanitzables, si no, no els hagués comprat. A més, els va comprar una constructora que posteriorment ha comprat terrenys en una altra zona del poble que sí que s'ha construït. Aleshores, si jo faig un exercici d'empatia amb en Núñez, que ja sé que a molta gent li costa, però ell ha comprat uns terrenys urbanitzables per fer-ne un negoci, de cop, quan he presentat un pla, m'han dit que no, he guanyat tots els pleits perquè tinc dret a construir, continuo sense poder construir, i a sobre li he comprat a una constructora de la meva competència que ha comprat els terrenys en una altra zona del poble amb els diners que jo li he donat per comprar aquells no urbanitzables i s'ha forrat a base de construir en altres zones del poble. Aleshores, jo penso que si fins i tot fent un exercici d'empatia amb el Núñez ens hauria de caure una mica la cara de vergonya com a poble.